M'acompanya ara mateix el poble d'Alboraya amb totes les seues representants de la festa fallera i també amb el seu alcalde Miguel Chavarrías. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Me dius que sou en Alboraya? En Alboraya hi ha 7 fallers, 7 comissions de fallers, i hem vingut en totes les falleres majors infantils. Majors i infantils. Gran part de la festa fallera s'ha desplaçat avui així al Cap i Casal per a viure este acte, no? Una molt bona representació perquè l'acte valia la pena. Molt bé, com se viuen les falles allí en Alboraya? Jo crec que ja duen 2 setmanes de falles allí en Alboraya, no? Fent totes les activitats que corresponen, i ara esta setmana és l'extraordinària. Comencem a no parar. Ja? En el seu moment van fer la crida, no? I jo crec que estan col·laborant totes les falles d'una manera espectacular. Sols volem que no sols se divertisquen els falleros, sinó també se divertisquen tots els veïns. És una voluntat de l'equip de govern, no? De l'alcalde, que tots els veïns se divertisquen. Molt bé. Teniu 7 comissions i també teniu fallera major de lo que és Alboraya, no? Sí, estrictament tenim una representant de totes les falleres majors, que és la que disfrutarà de l'ofrena en València, que és María Vicenta, que la tinc així. La tenim així, ¿no? La María Vicenta, ¿qué tal? Muy bien. ¿Cómo estás visquent este año? Ay, muy feliz. A tope. Y a tope total. Bueno, demà teniu ja les plantades allí, no? I tots els actes ja de la setmana fallera, no? No sé si hi ha alguno que esperes així amb especial il·lusió. Totes me fan il·lusió. I totes les xiques, les falleres, totes molt boniques i se porten molt bé i estem molt contentes de ser falleres. Molt bé. Bueno, i en Alboraya n'hi ha bon rotllo entre les comissions o teniu així pic entre vosaltres? No, la majoria mos duem molt bé i no sé altres anys, però este any mos estem duent molt bé. Sí, teniu molta germanor allí en les comissions del poble? Estamos muy unidas. Feu també actes així conjunts en lo que es, Sí. per exemple? Hacemos la crida, hacemos los disfraces y algunos así. I la gala gala fallera. I avui també que teniu oportunitat de juntar-vos tots i compartir este acte, no? Esta senyoreta fallera volia fer una sol·licitud i anem a aprofitar. Una sol·licitud? Sí, al que mos estigui escoltant. Una sol·licitud, a veure. Que nos encantaría pasar a la ofrenda de Valencia. Missatge que llancem des del poble d'Alboraya, que els encantaria passar a l'ofrena de València. Ahí queda este missatge, a qui li corresponga. Moltíssimes gràcies al poble d'Alboraya i a les seues representants per acompanyar-nos avui també així. Que vagi molt bé i, com no, que passeu bones falles. Gràcies a tots. No dir-te que les falles d'Alboraya són 5 falles en el poble, però que tenim una falla en Patacona, que és una platja d'Alboraya, i en Porça Playa. Que formem comissions que em deies abans, molt bé. Volíem destacar el tema de la platja també. 5 comissions en el poble i 2 en la platja són les que formen la festa fallera Alboraya. Moltíssimes gràcies i bones festes. Gràcies.